El corriol camanegre és una au limícola de mida petita, amb bec fi, cua curta i potes llargues i primes. Viu principalment a les platges arenoses i cria habitualment a peu del primer cordó dunar. Pon els ous sobre l'arena i els cova durant uns 25 dies. Poques hores després de néixer, els polls abandonen el niu. Els corriols camanegres es reprodueixen entre els mesos d'abril i juliol. Sí, coincidint amb l'afluència massiva del personal. El corriol fa milers d'anys que cria sense problemes a les nostres platges. No obstant, en l'actualitat està amenaçat i abandona progressivament els nostres arenals. Les causes del declivi de la seva població són l'alteració dels sistemes de dunes, el turisme actiu i el tràfic de persones, la neteja mecànica dels arenals, els esports aquàtics, els gossos i altres mascotes soltes. Tots aquests factors han contribuït al fet que el corriol camanegre trie les nostres platges millor conservades, moltes d'elles incloses en la xarxa Natura 2000. I és en aquestes platges on vos demanem la vostra col·laboració. Si ens informem i coneixem el corriol camanegre, posarem tota la cura i estima per protegir-lo. Per part de l'administració, la instal·lació de tanques per protegir els cordons de dunes és una mesura molt eficaç per establir un espai de seguretat que permeta una feliç convivència. La neteja de les platges fora de la temporada estival es limitarà al mínim imprescindible i durant l'època estival es recomana netejar a màquina els 8 metres més propers a l'aigua. Hem realitzat aquest vídeo per presentar en societat aquest petit animal injustament amenaçat. Et demanem per favor que ens ajudes a divulgar-ho.